pues tenim que anar caminant i ens tenim que manejar amb una brúixola per anar fins al castell de l'Emprunyà. Tenim punts de control on hi ha professors i pares que ens apunten el temps que hem fet i també pel camí hem d'anar fent unes activitats. La marxa de regularitat és un tipus de cursa de muntanya a la qual es premia les persones que caminant facin el mateix temps o el més aproximat possible al que ha establert l'organització. Cap allà! Llegar a la muntanya, haciendo todas las actividades y teniendo todo apuntado, echando fotos y todo. En un momento nos hemos separado y yo he ido en el camino difícil, nos hemos caído un poquito y también hemos tenido que ayudar a los demás a subir, pero ha estado bien, al menos para mí. Els hi hem posat algunes balises com si fos una carrera d'orientació, de manera que si alguna vegada volen fer alguna d'orientació saben una miqueta de què va. L'elecció dels camins que havien de fer estan marcats amb rumb de brújula, per tant, també sabran fer servir la brújula en un altre context, i els punts on podien perdre's doncs, tenen alguna cinta perquè ells se sentin més segurs. Aparte de que es un poco difícil, pero ha sido divertido. No, las pruebas no, pero el camino, algunas subidas, bajadas, eso era lo más difícil.